Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'una festa, d'una tradició que va recuperar l'antic poble de Sant Pere, que és el casament vuitcentista, el casament a l'antic costum català. Totes les cultures conegudes marquen el cicle de la vida a través de rituals, celebracions, que posen en relleu la importància que dona la comunitat a determinats moments, esdeveniments en el que és la vida dels individus. Hi ha un llibre molt interessant del Museu d'Arenys de Mar, editat pel seu ajuntament, on tracta el que és la indumentària en els ritus de pas. És molt interessant perquè parlen de la importància d'aquests rituals que en realitat estan marcats per la supervivència del grup, la seva continuïtat i la seva cohesió. Quins són aquests rituals? Doncs el naixement, la iniciació a la pubertat, el matrimoni, la mort. En el 1909 ja va haver-hi un folclorista, ara diríem antropòleg, francès d'origen alemany, Arnold von Gennep, jo i el meu alemany, que va posar allò de manifest, va popularitzar el rètol de ritus de pas, per referir-se a aquests rituals del cicle de la vida. Va mostrar que aquests rituals tenen una estructura específica. Són rituals de trànsit, d'una situació cap a una altra, i això és el que presenta, no? És un moment de separació, un moment d'indefinició i, posteriorment, un moment d'incorporació o agregació, que això és una mica el que tindrien tots aquests rituals. La cerimònia del matrimoni era el que tradicionalment posava una mica punt i final a tot el que havia estat el procés del festeig, d'aquestes aliances, compromisos econòmics i polítics que havien fet allò les famílies. Hem de recordar que al llarg de la història moltes famílies de la noblesa i de famílies benestants havien fet això, havien fet aquestes aliances per sortir tots beneficiats. Simbòlicament, la núvia portava el que era un baül, una caixa, amb tot el que seria aquest eixugar que havia fet ella, no? Que sí, roba interior, els paraments de la llar, el que seria la roba de la llar que havia estat fent, allò, les labores femenines, i és el que portava el que era a casa seva, no? Estava abandonant la llar paterna i venia a formar la seva pròpia. També hem de recordar que el que seria començaments del segle XX, les núvies vestien de negre. I va ser posteriorment, allò en la segona meitat del segle XX, que una mica influenciat per tot el tema d'aquests grans casaments de la noblesa europea, que el color va anar canviant. I d'alguna manera això va arribar a tot arreu i les dones van canviar el negre pel blanc. Va haver-hi un autor destacat que es deia Salvador Vilarrasa i Vall, que va escriure un llibre, La vida a pagès, on descriu tot el ritual del casament entre un hereu i una pubilla, des dels preparatius de la casa del nuvi, a seguici que passa a buscar a la núvia, el dot que la núvia ha de portar el dia del seu casament i, evidentment, com va vestida. La núvia puja a la rectoria per posar-se el vestit de casar i la mantilla, i quan està ben arreglada, baixen amb sa mare i germana a l'església. És curiós perquè una cosa sí que quedava clar, i és que els nuvis, quan es casessin, havien d'anar diferents vestits respecte al que era la resta de convidats. També és cert que durant molt de temps el que era en els àmbits més rurals, els nuvis i les núvies portaven el que serien vestits tradicionals seus, i aquest era el seu vestit de casament. Ara ja fa uns quants anyets vaig aconseguir el que és el guió de l'Ordre de la Festa. És el guió que es va fer en el 1992 de Joan Amades, adaptat per Francesc A. Izquierdo i readaptat per Ramon Palau, on surt el que seria l'ordre del que és la festa, amb tots els actes i una mica com està formada aquesta festa que és el casament vuitcentista. Això sobretot ajudarà a aquells i aquelles que no han anat mai i així quan vagin ja es faran una miqueta cap a on han d'anar. També ja avanço que tinc la sort que el senyor i fotògraf Rafael Aroztegui Peñarroya m'ha deixat posar fotografies de les que ell ha fet brillantment per poder una mica fer més amè el que és aquesta explicació. Moltes gràcies, Rafael. Al 1930, Terrassa decideix recuperar la tradició del casament vuitcentista, casament que s'havia estat celebrant en el segle XIX a les esglésies de Sant Pere. Recrearà tota una comitiva nupcial que sortirà des de la plaça Vella fins a la plaça del Progrés
En aquella primera edició no va participar Sant Pere. En el 1951 ja és Sant Pere amb alguna variació que farà el seu casament vuitcentista i ja l'integraran en el que és l'antic poble de Sant Pere. A través de les imatges del fons fotogràfic del grup de recerca històrica de l'Associació de Veïns de l'antic poble de Sant Pere, podem veure imatges de com era aquell casament vuitcentista ara ja fa uns quants anyets. A les festes de l'any 1981 es va recuperar el casament vuitcentista, que va continuar representant-se fins l'any 1987. Després, de manera intermitent, a l'any 1992, amb motiu de l'Olimpíada de Barcelona, i als anys 1997 i 2002. En dues ocasions, l'any 1982 i 1992, el casament va ser de debò. És a dir, que els veïns del barri van aprofitar el seu propi casament real per fer-ho i integrar-ho dintre del que és aquesta tradició del casament vuitcentista. I arriba el gran dia en què l'antic poble de Sant Pere desperta amb les façanes engalonades i el nunci Guatguatzil, acompanyat d'una trompeta o un timbal o un tamborí, farà un toc d'atenció perquè tothom pari atenció i començarà a fer la crida, porta per porta, de totes i tots els convidats que han d'assistir a aquest gran casament. A les 11:45, tothom, tots els que participen en aquesta gran rua, en aquesta gran festa, han d'estar davant de l'Ajuntament, Guàrdia Municipal, els capgrossos, els nans, els gegants, ell mateix, els mercès, les autoritats, els padrins, la banda municipal, els bastoners, tots i totes han d'estar preparats. El nunci és l'encarregat de fer la crida anunciant els noms de l'hereu i la pubilla que aquell dia s'aniran a casar. L'última casa que tots i totes han passat i han visitat és la casa del nuvi. Llavors, tots junts han arribat a l'Ajuntament. Durant aquella estoneta, doncs els nans, els gegants, han fet una miqueta de festa per distreure el veïnat. I és en aquell moment que les autoritats pugen al balcó de l'Ajuntament, demanen una mica d'atenció, amb ajuda del seu alguacil, per fer el pregó del casament i convidar el veïnat perquè assisteixin a aquest casament vuitcentista. Un cop acabat el discurs, tots i totes s'aniran cap a la plaça Rectons a esperar a la núvia, qui, amb el padrí i la banda municipal, han anat a buscar-la a casa seva. La núvia és rebuda pel padrí, qui li ha recitat el vers i li fa la donació del ram de flors. Com diu la tradició, la núvia arribarà muntada en una mula, ornada amb els guarniments de color vermell i asseguda en una sella de vellut del mateix color. Guia l'animal un mosso de peu. Al costat de la núvia, sostenint el selló i vigilant-la que no caigui, hi ha el padrí o fadrí major, que porta el ram de flors que donarà la núvia moments abans d'entrar a l'església. El que és obligatori és que la núvia arribi a cavall. Els seus peus no poden tocar el terra. Com diu la tradició, ella no pot deixar petjades, no pot deixar testimonis, senyals d'aquesta transició, d'aquest pas d'una vida a una altra. Allò que vam parlar al principi del cicle de la vida, ha d'abandonar la seva vida per començar una altra nova i per això no pot deixar petjades. D'aquí vindria després també aquesta tradició de la cua de la núvia, del vestit de núvia o del vel, que d'alguna manera està fent això, està esborrant les empremtes que deixa durant aquest moment que sí que ha de baixar del cavall, no? I arriba cap a una altra vida. Un cop arribin a l'alçada del casal, s'efectuarà el que es coneix com el barrament del pas. El pare baixarà i efectuarà el pagament en una barretina. Era corrent interceptar el pas de la comitiva amb una cinta que havia de ser franquejada a la força amb el pagament d'una quantitat que havia de satisfacer el pare de la núvia. A la nostra comarca aquest barrament de pas s'anomenava patenta. Tot seguit, els xiquets, la canalla, correrà carrer avall anunciant a crits l'arribada de la núvia. Mentre baixa pel carrer Major de Sant Pere, tocarà la banda municipal i repicaran les campanes que anuncien l'arribada de la núvia. I arriba la comitiva de la núvia a la porta de l'església, on l'espera el nuvi i els seus pares, i es fa totes aquestes salutacions de rigor, no?, entre les dues famílies. Abans de que baixi la núvia del cavall, l'alcalde manarà un altre cop la lectura del pregó o crida del casament. En arribar a la porta de l'església, primer baixen els pares que saludaran primer al nuvi i després els respectius consogres i es situaran entre el nuvi i l'alcalde. A continuació, el pregoner efectuarà la darrera crida per ordre de l'alcalde. Després el padrí dirà el vers i farà donació del ram de flors.
I una vegada ha finalitzat el vers, el nuvi i el padrí ajudaran a la núvia a descavalcar situant-la al damunt de la catifa. Cal que tots els homes es treguin el barret mentre la núvia descavalca. Després de fer-se la fotografia de rigor, entrarà tothom a dins de l'església. Per descomptat, el que és el casament, l'acte, és el moment, diguem-ne, més especial pels que s'han de casar. No tots han entrat al que és el recinte religiós. S'explica que si el casament és de veritat es celebra a l'església de Santa Maria i si no, doncs es celebra a l'església de Sant Pere. Durant aquest moment de l'acte del casament, tota la resta de la gent estarà esperant a la plaça, el que és la gran festa, on bastoners geganters estan ballant, estan celebrant i estan esperant a que els nuvis passin de ser nòvios a ser matrimoni. I ja tenim els nuvis casats i cal sortir de l'església. Primer de tot sortirà la comitiva que havia entrat i els últims seran els nuvis amb l'esbart, que només sortiran quan tots i totes a fora estiguin asseguts. Llavors sí, enmig d'una gran traca blanca sortiran i podran saludar als amics, als convidats i començarà una de les últimes parts de la festa, que és l'homenatge als avis. I el nuvi, en representació de tot el veïnat de l'antic poble de Sant Pere, farà l'homenatge als avis i llegirà el parlament d'homenatge. Tal com és costum en la nostra festa del casament, es fa un homenatge als avis representats per 2 avis del veïnat. A continuació, l'esbart, acompanyat d'una cobla dedicada als nuvis, faran el típic ball de gitanes del Vallès, en el qual, amb l'ajuda del nuvi i a vegades també amb el padrí, agafaran a la núvia, la posaran en alto i ella, mentre va ballant, va saludant a tots els convidats, sortiran volant els colons i una mica tot això té una simbologia en el que enmig de totes aquestes ales, que ella sembla que estigui com volant, està deixant definitivament el que és el seu passat, la seva vida passada, per començar una de nova. I bé, quan ja ha acabat el ball, s'agraeix a tots els assistents, als col·laboradors, als participants, tota la gent que ha donat aquestes energies, que ha contribuït a que aquesta festa s'hagi pogut fer. Els nuvis s'acomiaden dels padrins, dels pares, dels assistents i marxaran muntats a cavall o a mula. I un cop han marxat els nuvis, doncs de mica en mica les autoritats, els familiars també aniran marxant i s'acaba la festa. Bé, això ha sigut molt breu, molt resumit. En el moment que et ponen a fer el casament vuitcentista hem d'anar i ho veurem molt millor que no pas jo seguint una miqueta el guió aquest guió. Res, espero que us hagi agradat i res, fins a la propera. Adeu!